Esta experiencia me ha parecido para sacarme del pozo negro que estaba. A mí me ayudó mucho a superar un periodo de malestar. Quan utilitzem les obres d'art perquè la gent s'expressi, perquè la gent pensi, jo crec que és un espai de vincle, de sanació, d'autoestima, de curiositat, que és inigualable. Nosaltres partíem d'un protocol que està establert des de la Vall d'Hebron i aleshores diguem que la primera part de tot el procés va ser de quina manera el museu aportava en aquest protocol establert. Jo crec que elles, almenys, no, de lo que nos explicaven i manifestaven, s'han quedat amb una, no, una impressió, una experiència molt rica. El que ha sigut fonamental és que el museu s'ha presentat com un espai neutral que ens igualava a totes. Llavors això ha sigut un punt de partida molt significatiu per generar un espai de compartir, no? Des de la no autoritat, des de no sentir-se ni pacients ni educadores. No? Llavors jo trobo molt maco que hagin sigut les obres les que han mediat per treure experiències personals, unes més dures, unes no tant, però en canvi ha sigut com un espai des d'un teixit històries personals però fer-les també col·lectives, no?